Jaume que faci la primera intervenció. Gràcies. Bon vespre a tothom. Gràcies per ser aquí i gràcies per haver-me convidat i deixar-me participar. És un honor estar aquí amb la Ruth i amb en Xavier Vila. Les jornades del Repensem-nos d'enguany es van pensar amb l'objectiu de presentar accions concretes que caldria emprendre per revertir la situació actual que viu, i diríem també que mal viu, la llengua catalana als nostres països. La nostra tendència habitual és que dediquem molts debats a fer evident com anem de malament i a cercar culpables, que sempre són els altres, mai nosaltres, i en aquest sentit ja havíem dedicat nosaltres al Repensem-nos 2, el de fa 2 anys, amb el títol Emergència lingüística. I allà vam exposar i debatre la gravetat de la situació de la llengua. Per això, enguany ens proposàvem, dèiem, deixar de plorar i intentar comunicar que sí, que estem molt malament, però que ens en podem sortir si tots plegats, si cadascú des del seu àmbit i des de les seves possibilitats hi posa el coll, això sí, sense prejudicis, heretats i autoassumits, sense pors i convençuts i decidits. La primera jornada, doncs ja ho sabeu, molts hi éreu, la vam dedicar a la situació de la llengua a l'ensenyament, la segona a l'ús social i avui l'hem titulada Institucions, feina a fer. En la jornada de divendres passat, on fèiem la pregunta encara depèn de mi, recordem que els 3 convidats van escriure si sí o no i tots 3 van dir que sí. Evidentment, la resposta era contundent perquè sí, encara depèn de nosaltres. Si els catalanoparlants som capaços de deixar de ser, utilitzant les paraules d'en Ferran Suai, catalanocallants o catalanoparlants de la secreta, que diu ell. És a dir, aquells que no deixen veure que són catalanoparlants. Evidentment, si deixéssim de fer això, la situació canviaria, la situació lingüística canviaria molt. No n'hi ha prou, però, que individualment i col·lectiva assumim la nostra responsabilitat. Tampoc no ens podem excusar o defensar dient que no només no tenim un estat que ens sigui favorable, sinó que l'estat espanyol ens va clarament a la contra i, evidentment, dificulta, quan no ho impedeix, qualsevol mesura que vulguem tirar endavant per normalitzar la llengua. Ara bé, no tot és culpa de l'estat espanyol. És cert que tenim una autonomia molt restringida, que té una sobirania força escassa i que, per tant, tampoc té sobirania lingüística. Malgrat tot, des d'aquesta migrada autonomia, des de les diputacions, els consells comarcals, els ajuntaments, es pot fer molt més del que s'ha fet fins ara. Hi ha problemàtiques lingüístiques que molt probablement no es poden solucionar sense disposar d'un estat propi. Però també és cert que no podem esperar arribar a aquesta mena de terra promesa, la independència, perquè podria passar que, parafrasejant una mica el titular dels marges de fa 44 anys, tinguéssim al final una nació amb estat però un poble sense llengua. Per tant, ens hem d'espavilar. La independència ja vindrà, com més aviat millor, però en tot cas ara ens hem d'espavilar. El primer que hauríem de tenir ben clar tots plegats, per tant també l'administració, és que per normalitzar el català als països catalans cal desnormalitzar el castellà. Això es va dir a la sessió de divendres. I això no ho dic jo, això ho deia Joan Fuster l'any 1981 en el seu text Ara o mai, perquè la tesi de Fuster era que la llengua catalana, per poder mantenir-se viva, necessàriament havia d'expandir-se en tots els àmbits socials i no era suficient que revifés només com a llengua de cultura. Afirmava que un idioma no pot subsistir viu dins la societat que li és pròpia si no és l'idioma de tothom i practicat per tothom alhora. Possiblement, avui dia el català té molt bona salut com a llengua de cultura, però s'ha demostrat, com deia Fuster, que això no significa que l'idioma pugui recuperar automàticament les seves posicions socials i polítiques. Per normalitzar la llengua cal que aquesta ocupi espais, àmbits, usos, i això significa que aquests espais els hagi d'abandonar el castellà. És a dir, desnormalitzar el castellà.
Si això l'administració no ho té clar, encara que no ho digui públicament, tindrem mala peça al taler. M'atreveixo a dir que l'administració té força clar què ha de fer o què hauria de fer. Un altre tema és si serà capaç de tirar-ho endavant. A l'espera del Pacte Nacional per la Llengua, del que avui possiblement ens parlarà el secretari de Política Lingüística, i si no ens en parlés li preguntaríem, però segur que ens en parlarà. L'any passat el govern, a part d'això, el govern va presentar un pla amb un conjunt de 100 accions transversals de política lingüística batejat com el català llengua de país. Les mesures impliquen tots els departaments de la Generalitat, com ha de ser, és a dir, la política lingüística és transversal, i tenen com a objectiu reforçar el coneixement i l'ús de la llengua en tots els àmbits. Enguany se'ns ha dit que 51 d'aquestes 100 mesures ja estan en marxa. Van des del sector audiovisual fins a l'àmbit de la formació dels treballadors públics o del Departament d'Educació i Salut. Afirmen que 44 d'elles es troben en una fase avançada d'execució. Si la feina es fa i es fa bé, aquest és el camí i cal veure-ho com un canvi de rumb de l'administració. Feina a fer. Algunes mesures que potser caldria prendre per part de les diferents administracions. Desconec si alguna es troba entre aquestes 100 accions transversals. Tant de bo que sigui així. Per exemple, el greu problema que a hores d'ara representa el màster per professorat de llengua catalana. Els mecanismes d'accés permeten, i així està passant des de fa molts anys, que facin aquest màster persones que no hagin cursat ni una sola assignatura de llengua ni de literatura catalanes i, consegüentment, acabin exercint de professor de català a l'ensenyament públic secundari. Les nostres administracions, amb aquesta actuació, transmeten el missatge que no cal una formació específica per poder ensenyar el català. Un altre punt. Cal activar la inspecció educativa. En vam parlar en el moment de la jornada dedicada a l'escola. Cal activar la inspecció educativa per tal d'assegurar el compliment de la normativa lingüística als centres educatius del nostre país. Una mesura que crec que no figura entre aquestes 100 accions. Com denunciava la intersindical, cada vegada són més els docents que es troben indefensos i fins i tot assenyalats a l'hora de voler fer un ús normal del català als centres educatius, més enllà de que és la seva obligació legal. La vehicularitat del català no pot ser un acte de voluntarisme ni de militància per part dels professionals, sinó que ha de ser un dret garantit pel conjunt de la comunitat educativa. Sí que hi és, entre aquestes 100 accions, la d'avaluar la competència oral dels estudiants de quart d'ESO, una bona mesura que cal que es dugui a terme, ja que molts d'aquests graduats obtenen el C1 de català sense disposar ni de lluny de les competències lingüístiques. Cal garantir un accés real a l'aprenentatge de la llengua per part dels adults. El Consorci per la Normalització Lingüística fa una molt bona feina, però es troba limitat, lògicament, en alguns punts molt específics. I ara escombro cap a casa meva. Com ha dit en Jaume, la CAL des de fa més de 15 anys treballa i impulsa el projecte Xerrem Junts, que promou la creació d'espais socials de trobada i comunicació de persones adultes en català. Hi ha 3 nivells, persones que parteixen del desconeixement absolut de la llengua fins a aquells que la parlen però tenen mancances de fluïdesa o de bagatge lingüístic. El projecte aquest Xerrem Junts els permet immergir-se en el català oral mitjançant la conversa col·loquial. És un projecte polivalent perquè, si bé el pal de paller és la llengua, és un projecte alhora que fomenta la cohesió, un projecte social que atén no de manera exclusiva, però sí principalment col·lectius de baix nivell econòmic i social de barris perifèrics i de pobles. Persones que viuen en zones amb baix nivell d'ús del català que no accedeixen a l'educació formal per motius diversos o que hi accedeixen però necessiten entorns d'ús per practicar-lo. La coordinació i complementarietat amb el Consorci per la Normalització Lingüística, que ja es produeix en algunes zones. Aquí a Vilafranca n'hem tingut un bon exemple. Hauria de ser extensiva a tot el país. Això permetria que allà on no pot arribar el Consorci hi arribés el Xerrem Junts. Per acabar, i de manera telegràfica, altres feines. No tot se centra en l'escola. L'entorn i la socialització són molt importants. Cal, doncs,
fomentar i crear espais de socialització en català a través de la xarxa associativa catalana. La immersió lingüística és evident que ha d'anar molt més enllà de l'aula, que en molts casos ja ho sabem que no hi arriba, i crear espais de socialització. I el català ha de ser present en el menjador i en totes les activitats extraescolars. Millorar de manera dràstica les aules d'acollida. Caldria també, per què no, una acollida als familiars i una xarxa d'acompanyament a les persones nouvingudes perquè puguin tenir accés a aquests entorns de socialització. Millorar i molt la formació de totes les persones implicades en l'acollida. Acords amb empreses i sindicats per la formació lingüística a les empreses. Formació lingüística, que ara no hi és, a la formació professional i també a la formació educacional. Incorporar criteris lingüístics tant en les subvencions com en les contractacions públiques de qualsevol mena. Àmbit sanitari, no cal dir-ho, pla de xoc en l'aprenentatge de llengua de tots els professionals. Les administracions han d'assumir la responsabilitat d'elaborar les lleis, però sobretot la responsabilitat de fer-les complir i, quan calgui, aplicar les sancions corresponents. Deixem, doncs, de buscar i de sentir-nos culpables i posem fil a l'agulla abans que sigui massa tard. Perquè pel que fa a les institucions, és cert que porten massa anys amagats, tímids, porucs pel que fa a la llengua. Massa anys en què no només se'ns ha amagat la situació real de la llengua, sinó que fins i tot, en alguns casos, s'ha arribat a manipular la realitat a les escoles, a les universitats i a la societat en general. Malgrat aquesta situació actual, i un cop assumida, perquè és la millor manera de fer-li front, recuperem la mentalitat i l'actitud positiva i posem-nos a treballar. Com va dir Henry Ford, quan tot sembla anar contra teu, recorda que l'avió s'enlaira sempre contra el vent. Gràcies.